Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts. Avui venim contents. Avui, després de la victòria del Nàstic per 2-0 davant el Sancer, el Nàstic té un nou repte fora de casa. En aquest cas, també un camp que ens agrada molt. De fet, la temporada passada tenim un gran record recent del Nàstic, amb aquella victòria per 0-2 al Johan Cruyff. Tocarà visitar el Barça Atlètic i, sobretot, amb aquestes ganes de tornar a reenganxar, com no podria ser una altra manera, l'equip, la Lliga, i sobretot ara que també ens estem despallant una mica d'aquests jocs de descens que una mica ens feien també la guitza les darreres setmanes. Així que ara és moment de saludar els nostres experts. Saludo primer jo, com no podia ser d'una altra manera. Anton Gasol, com estàs? Molt bona tarda. Bé, molt relaxat. Sí, més tranquil, no? Després de la setmana i tot. La setmana que he fet de temps, ha nevat, ha plogut, bé, perfecte, pel territori. Ma, temps ara primaveral. Esperem que sí. Crec que ens fa falta molta aigua, però bueno. Sí, sí. I Marc Pérez, company d'Altafulla Ràdio. Marc, benvingut a la banda, estic un de nou. Gràcies, com esteu? Doncs molt bé. Suposo que també content, no?, per aquesta victòria, més relaxat també amb aquesta nova era de Dani Vidal, que es va estrenar de manera immillorable al nou estadi. Sí, content, il·lusionat. Cert que només és un partit, per tant, s'ha d'agafar tot amb pinces, però veus que l'equip recupera part de la seva essència i això és molt important. Estem a les alçades que estem. Anem tard, crec. Crec que hem perdut un mes, ara si vols ho parlem. Però bé, content. Al final s'havia de guanyar sí o sí. No era difícil, no era fàcil, perdó, perquè tenies davant el quart classificat que portava una ratxa de partits sense perdre important. Màxim golejador del grup, portaria 0, guanyes. Moltes coses positives. Crec que molts arguments de cara, sobretot, al partit davant el Barça B i els que vindran a continuació. Mm-hmm. Anton, podem dir que estem contents després del partit de casa. Vam tornar a veure el Nàstic que, com a mínim, primer va deixar la porteria a 0, que era una cosa que demanàvem. El Nàstic, l'equip més golejat de la categoria, i després també amb aquesta victòria també important per al que vindrà ara, que és també un partit que també ens agrada contra el Barça Atlètic. A veure, a mi no m'agradaria dir la dita aquella que una flor no fa un estiu. Ojalà sigui així. Aquest equip em recorda el de Raúl, com si tingués línia directa amb l'entrenador, no? No ho sembla? Per no. Exemple? Sí, perquè... A veure, dic sembla per dir alguna cosa, no? Però, per cert, volia fer un parany, fer una pua, poder deixar-la... Escolta, no entenc, amb una roda de premsa, com els medis locals, excepte tu, Eric, Ràdio Ciutat de Tarragona, parlant en català, tinguent un entrenador que parlem en castellà. No ho entenc. Quan nosaltres tenim que donar exemple, nosaltres, els comunicadors, a la nostra terra, com tant que l'altre, que parli la llengua que vulgui, perquè jo no m'agrada imposar res. Tu parla la que vulguis i jo et contestaré si ens entenem. Si no ens entenem, canviem i no passa res. Però crec que és una falta de respecte a aficionats i a l'audiència. Ho diu per mi, ho diu perquè he vingut jo i m'ho dic. No. Ja m'ho va fer saber després de sortir de la roda de premsa. No hi tinc noms. Crec que és una falta de respecte a l'audiència i estic convençut. És igual, tothom sap qui hi havia en aquella roda de premsa que va preguntar. Que quedi clar. Crec que no es guanya així. Els temps que corren no es guanya l'afició. Va, escolta, que cadascú ho pregunti com vulgui, ja està. Jo ho tenia que dir i crec que t'apoyo tu. I crec que li foto una puga a l'altre, ja està. Bueno, que cadascú ho pregunti com cal, però vaja, Anton, però també en aquesta nova era d'Dani Vidal vam veure moltes coses de... És veritat, amb aquest 4-4-2, però almenys com les idees clares. Si teníem aquest 4-4-2 funcionava, almenys va sortir bé. A veure, està clar, t'he dit que semblava que l'equip hagués fet el Raúl Agné. Ja està. Mm-hmm. Ja està. Em va agradar molt el mig de la defensa, em va agradar molt els dos pivots del mig del camp, el Robert Simó és l'únic extrem que sempre van veure centros l'altre dia, molt bé, i vaig veure un equip que jo l'havia vist abans jugar, aquest equip. Vam tindre poder sort que tornés Trilles i va donar seguretat al company, estic dient, però molt bé, que continuem així, a veure, a mi que encara que digui l'altre la sombra, digui l'equip i guanyem, com si el diu... El Marc en castellà, bé, m'entens? Mm-hmm. S'entendria igual, de fet, m'entendria igual, Dani Vidal. És trist, però que un de la terra parli així. Quines fuïdes. No, res, això, Marc, només tornar també al tema, també ho has dit, sí. Amb aquest mes d'Iñaki Alonso, clar, han sigut un mes, 6 setmanes, en les quals hem vist un equip que li mancaven moltes coses, molts canvis de sistema. En aquest cas, vam tornar als inicis amb aquesta parella Trillas-Quintanilla, Amèric Montes-Montalvo també, coses que ens van agradar.
és cert que hi ha jugadors que et donen un plus, si Trillas està bé, dona un plus ja perquè dona ell, però també com contagia els companys, sobretot si està a prop d'Eric Montes, que són dos jugadors amb caràcter, no? És un equip que necessita caràcter a vegades i si estan els dos sobre la gespa el donen, i més a casa que t'empenten a l'afició, no? I després Robert Simón, que és un jugador important, que va ser important com a mínim la temporada passada i té capacitat per ser-ho, sobretot si es manté aquest 4-4-2, no? Per buscar, com deia l'Anton, per banda, un home que s'entri bé, que pugui guanyar línia de fons, que doni profunditat, no? I amplitud, és importantíssim per aquest sistema i Robert Simón, si està bé, t'ho pot donar. Sobretot, també, més enllà de la concentració defensiva, que l'equip està molt atent, et van generar poques ocasions clares perquè tot el que van arribar ho vas refusar. Però també es va veure un equip que va ser valent. Va pressionar en camp contrari, que és una de les coses que havia perdut amb Iñaki Alonso a casa. És a dir, a fora ho pots acabar d'entendre, però a casa, i tal de la línia que portava l'equip a Magné al nou estadi, era incomprensible que aquell equip no fos valent, que no arrisqués. I l'altre dia va arriscar, perquè les primeres, sí que és cert que marques el gol al minut 5, et dona tranquil·litat, però vas continuar apretant a dalt i la Reial Societat et va saltar bé la línia de pressió la primera en diverses ocasions. Et va tocar córrer enrere, ho va solucionar bé, que pot passar que no ho solucionis, però afortunadament va ser així. Però el més important és que, tot i que van guanyar aquestes accions una, dues, tres vegades, l'equip va seguir fent el mateix. Per tant, és un equip valent, que sobretot a casa veurem a fora, no? Què és capaç de fer, si és capaç de mantenir-ho, però que una de les senyals d'identitat crec que és això, que és valent, que arrisca i sobretot després si t'acompanya allà que estàs ben defensa, doncs... L'altre dia vam tindre el que dius, somies, no? El que deia el Carles. Minut 4 en gol, no ens en fan, ataquem... Vull dir, les pilotes que ens van entrar o anaven, van anar dintre o anaven fora, mal interpretat hauria anat fora. Vull dir, bueno, molt bé, vull dir, continuem així. Jo crec, em quedo amb les ganes, amb l'actitud i tal com està. Vam xutar tres vegades i mitja porta, no van més, però vam tindre possessió, vam centrar, vam recuperar línies. Els corners a mi no m'agrada com els treuen, però clar, això, si ve dels altres, no es canviem un dia en una setmana. Però em quedo amb l'actitud i amb les ganes. Jo em quedo amb això i ojalà demà puguem donar la campanada allà. Ojalà. Com creieu que ha de sortir l'equip al Johan Cruyff, amb un equip que ja sabem com és, al final del Barça, que tot i no ser... potser els més brillants, ja ho vam veure al nou estadi, també és un equip que voldrà tenir la pilota i, a més, faríeu el mateix pla de partit que, recordem, va fer Dani Vidal com a primer entrenador després que Raúl Agné estigués sancionat. I si, en aquest sentit, com Dani Vidal ha dit en la premsa, us faig aquí una doble pregunta, tindríeu ja un 11 tipus, tindríeu ja un 11 inicial? Home, jo suposo que ell té un 11, després el pots fer o no, és un altre tema, no? Però tots els entrenadors sempre tenim un 11, el que creem, però aquí és actitud o no. Aquí té que fer un 4-4-2 descarat. I, bueno, crec que així, a veure, el Barcelona voldrà tindre la pilota, és un filial, els hi podem fer molt mal a la contra, els hi podem marcar, vull dir, és un bon camp, no és un patatal que hem anat por ahí en camps. Jo crec que tenim opcions, tenim més opcions per mi demà que la setmana passada, vull dir, de principi sobre el paper, no? Jo tenia molt por, a la Real bé, tenia molta por, l'equip segona bé, l'equip que la toca, juguen amb un... I no juguen d'un any, perquè a la zona l'ha dit que si més no els filials juguen cada any, no diferent, però diferents jugadors, no? I la Real, no, m'han tingut bastant l'equip de segona A. Jo tenia de principi més por a la Real que aquest, de principi. Si aquí sortim a aguantar, perdrem, eh? Tenim que sortir a plantar cara, tindre la nostra i ja veurem. Però no tancar darrere, jo, eh? Sí, s'ha de mantenir. El que està bé s'ha de mantenir, et diuen normalment. Per tant, mantenir la mateixa línia. Intentar ser ambiciosos, això significa anar a buscar el Barça en camp contrari. Després, lògicament, has d'estar també ben concentrat. Però és que al final, clar, el Barça B, per molt que es parli, no, que potser és el pitjor Barça B de les últimes temporades, sí, però és el Barça B, té jugadors de qualitat, té nanos que es volen mostrar, que juguen molt bé, tenen una idea molt clara de joc. I si tu els deixes jugar, et poden fer mal. Si tu et tanques darrere, com deia l'Anton, ells mouen la pilota, estan molta estona en camp contrari, més possibilitats tens de que et facin parir. Si tu vas a pressionar-los, ho fas encertadament, perquè això pot passar que tu vagis i el rival sigui tan bo que et superi. Després hi ha qüestió de Dani Vidal i el cos tècnic de trobar una solució al descans o en el moment que sigui. Però s'ha de ser valent, intentar fer-ho millor que el rival en aquest sentit. I sí, tenim el record de la temporada passada, que es parla molt de...
d'això, no? Que Dani Vidal era qui estava a la banqueta, però al final no deixava de ser el segon entrenador. Les directrius són les d'Agné. Aleshores, ara, lògicament, és diferent perquè no hi és el tècnic aragonès. Però crec que es parla molt d'això, d'aquest record que hi ha, que tant de bo sigui el mateix guió i sigui mateix, sobretot, el mateix resultat, però tinguem clar que aleshores les instruccions les tenia Agné. Dani Vidal estava allà complint el que deia el tècnic, però això era el seu segon, i ara és diferent. Tot i que el guió, podem esperar un guió, almenys de proposta, com vam veure la setmana passada, similar. Bastant igual. Sí, a més, també, si hem de destacar algun nom d'aquest Barça Atlètic, és un de Cambrils, és un del territori, Staris Pedrola, un dels principals perills d'aquest Barça Atlètic, però tot i així el que dèiem, sobretot, una de les coses, també se l'ha preguntat a Dani Vidal en sala de premsa, era aquesta pressió alta, no?, davant un equip com era el Barça Atlètic, que li agrada tenir la pilota i intentar pressionar els centrals. De fet, els gols que va de la temporada passada, si recordem, aquell gol de Romera, va ser pressionar la sortida de pilota. Sí, sí, per tant, el guió està clar. El dubte que sempre tenim amb el Nàstic, no, o que hem tingut fins ara, era què era capaç de fer fora de casa, si era capaç de mantenir la mateixa idea que el nou estadi. Vam veure que Magné pràcticament no era així, no? Era un equip no tan valent, esperava més en camp propi, intentava sortir, i al final t'ho jugues tot a tenir un 190% d'eficàcia. El dia que el tenies, rascaves alguna cosa, el dia que no, marxaves de 8 i eren aquells partits que, ostres, a tots ens costava molt acabar de veure, i ho feien perquè era el Nàstic. Per tant, el dubte que tenim és això, a veure si és capaç aquest Nàstic de mantenir aquesta idea, ja no només aquest dissabte, sinó tots els partits que jugui fora de casa ara, perquè és que si vols arribar al play-off, passa per guanyar a casa segur i per seguir rascant a fora. I guanyar fora també. Sí, sí, clar, és el que vull dir. Si no, no sumes. Vull dir, jo crec que hem de sortir no amb trompa, no ser un camisaca, però si hem de sortir, anar a guanyar. Que empatem, perfecte. Però si sortim a no perdre, és molt fàcil que perdem, A més, és un partit que ja pressuposes que per la voluntat que té el Barça de tenir la pilota, és un partit que has de córrer, no? Per tant, l'altre dia, com bé deia l'Anton, el Nàstic va córrer, va mostrar moltes ganes d'anar per la victòria, i aquest és un partit que, també, com que al final és un filial que li agrada tenir la pilota, també hauràs de córrer molt. Per tant, és una de les claus, està concentrat i agressiu i corre de 90 minuts. Sobretot el que deia Dani Vidal, que volia un Nàstic reconeixible a casa, el van veure davant el Sanse, però aquí també juga el paper, com molt bé explicau ara, dels partits fora de casa. Quin Nàstic veurem fora de casa? Perquè ara venen partits també en el que guanyar el Johan Cruyff actives a l'afició un altre cop, perquè els partits que venen fora de casa durant aquest pròxim mes, entre altres, són desplaçaments a la nova Creu Alta amb el Sabadell o a Castellem, al Castelló. Són desplaçaments assequibles en el que l'afició pot estar amb l'equip. 400 nàstiquers aniran. Suposo que això deu ser una gran clau per vosaltres per intentar reconnectar l'equip que ho havien perdut fa unes setmanes. Sí, sí, jo crec que és clau. Vull dir, i demà tindrem molta afició allà i crec que és un dels partits. Poder l'hora no és la més bona, però bueno, tampoc amb la poder. Manar la televisió aquí. Sí, no, claro, no, però dic, per la temperatura, diuen els del temps que farà bo, però bueno, penso que és un dissabte, gent, en tindrem 300 o 400 llars, i això es nota, doncs l'equip si funciona, i si perdem i juguem com l'altre dia i dius, s'ho ha guanyat a la zona elèctrica, no passa res, però tens que veure una actitud i ganes i força, i ja està. Si demà ho intentem, xutem, jo que pressionem alt, crec que tenim més probabilitats que no menys, i ja està. Ja està, vull dir, no és allò que t'agradaria, no m'agradaria que guanyéssim, però crec que tenim que ser una miqueta descarats. Al punt que estem, no podem anar a conservar, no, has d'anar a guanyar. Que no et facin un tratge com l'altre dia ens van fer, però bueno. No, és que ja, que dèiem abans, has perdut un mes. Li podries haver donat l'equip a Dani Vidal. També li demostres confiança, que entenc que per Dani al final ella va reconèixer que aquesta situació per ells es podia donar, però estic segur que també hagués agraït això, una confiança màxima només a Sagné. Però bé, això ja ha passat. No ens podem quedar aquí, hem de seguir, sobretot l'equip, i important doncs, són aquests partits, efectivament, per tenir la gent connectada, perquè és que si ara no tires endavant aquests dos o tres partits que venen, primer que després tens desplaçaments difícils, com deies, Sabadell, Castelló. Però, clar, l'afició és el moment d'enganxar-la. Vens d'una mala dinàmica, guanyes, posa per cas fent
ciència, com es diu això, ara no en sortirà, això quedarà una mica malament, però futbol ficció, perdó, futbol ficció. No en sortirà, futbol ficció, poses que guanyes al Barça B, ve el Calahorra, que és un partit que has de guanyar, si vols estar, sí, has de guanyar, en tots els respectes a l'equip de la Rioja, però has de guanyar. Tu imagina't, guanyes aquests dos partits més, ja són 9 punts, ja estàs allà, sí, és a dir, guanyar 3 partits seguits et dona estar novament a la zona de candidats al playoff, siguem conscients de les limitacions també, i ostres, clar, després pots portar gent a Sabadell, a gent a Castelló, ja la gent ja està pensant en aquests desplaçaments. Clar. I són partits al final també importants contra rivals directes. Sí, sí. Així que és el moment, sí, efectivament, és el moment. Partit clau aquest Barça Atlètic Nàstic, doncs, nois, per anar acabant la tertúlia, com sempre us demanaré el pronòstic, Anton, et censuraré el 0-1 amb el Clatell, perquè vull que canviïs una miqueta de resultat. 0-2. Vinga, doncs com el de la temporada passada, 0-2, m'agrada molt més. Tu, Marc, 1-2. Doncs vinga, amb aquests bons resultats ens quedem i acabem aquesta tertúlia de Nàstic. Anton, moltes gràcies. Ens escoltem demà a les 7 de la tarda en directe per Ràdio Ciutat, aquest Barça Atlètic Nàstic. Bueno, i a guanyar. I Marc, moltes gràcies per acompanyar-nos un cop més a la tertúlia de Nàstic. Igualment us estaré escoltant aquest dissabte. Que vagi molt bé, gràcies. I do not need approval or lie back. I do.